Bueno, estamos aquí con todos los que todos vosotros tenéis algo en común, que habéis sido presidentes de la falla Baix la Mar. En el barrio de Baix la Mar, justo el casal lo tenéis enfrente de Magacinos. Y a mí me gustaría que alguien, yo creo que Felip, que es el que más conoce la historia de las fallas, nos cuente desde cuándo hay fallas en Dénia y desde cuándo existe la falla Baix la Mar. Pues, segons ens han informat dues persones erudites en matèria, diu que la primera falla es va plantar a Dénia al 1890, al carrer La Mar, que era el carrer principal de Dénia d'aquella època. Va ser per motiu de que, com València feien falles i tot això, i era una manera comercialment d'arrastrar perquè les pastisseries que vienen tots a Dénia, i per això un veïnat van començar, van fer una falleta de 3 metres i això. Tan mala sort que quan van anar a cremar-la, un coet borratxo i de dins de la falla li pega al jutge. O sea que... I el jutge va tancar a tots i es van acabar les falles a la segona època. 1800, finales de 1800, que era la época de esplendor de Dénia, la época de la pansa. De la pansa, sí que de la pansa. ¿Y cuántas fallas, cuando arrancan las fallas, arrancan con una, pero rápidamente crece, ¿no?, el tema de las fallas en Dénia? Després ja tenim notícies que en 1904, el 1910 i el 1917 es plantaven falles per arreu de Dénia. Però quan la que més més costa és el 1927 al barri de les Roques. Després en vam plantar a la plaça de Bous, l'actual Oeste, i al centre de Dénia, al carrer Diana, també vam plantar de falla. Després ja va desaparèixer, va vindre la guerra i tot això, però una falla de València va tindre l'honor de fer a l'Ajuntament de Dénia president d'honor de la falla, que es deia el carrer Sueca Alcoi Dénia. I va entrar una xica de Dénia, fallera major, això ho vam portar 2 anys seguits. Després es va fer un grup de persones en una cafeteria que es deia aleshores Espanya, però que tot era coneguda per el neutro, i vam formar les 4 falles de Dénia. En vam formar 5, però com una tot era fàbriques de joguets i solars i tot, doncs ells no tenien poder adquisitiu. Y entonces van quedar les 4 falles. Felip, ¿y en la actualidad cuántas fallas sois aquí ahora en Dénia? Aquí Dénia han arribat a plantar en l'actualitat, al llarg de tots aquests darrers anys, 13. Que són les 11 actuals i una que quan vas començar a ser oficial va desaparèixer, que es deia la falla Maristes. Y ahora en la actualidad 11, o sea, para 12, alguien que no sea... 12. Porque son las 11 que entramos en concurso y la del ayuntamiento. La del ayuntamiento. Muy bien. Y hay algo, Juanvi, esta te la voy a preguntar a ti para cuando llegas de fuera, hay algo, porque ser fallero es algo más que el día 19 de quemar en este caso, un monumento, ¿no?, hecho en cartón. Es algo, os reunís en un espacio que le llamáis el casal, que está justo aquí enfrente. ¿Qué es el casal, para alguien que no conozca lo que es un casal fallero? Pues a ver, Luis, la falla, realmente la gente que lo ve de fuera, bueno, te ho diré en valencià, normalment la gent quan ve de fora pensa que el dia d'9 es bota foc a la falla i s'acaba, però no és així. La falla comença el mateix dia d'9, quan es crema aquesta falla, arranca altra volta. I és tot l'any. Entonces, nosaltres tenim el casal, que l'ho puesto durant tot l'any, pues, nos reunim els falleros, cobren quotes, repleguen la loteria, tenim una barreta allí on ens podem fer una cervesa, fem dinars, solem fer dinars pues, normalment pues, cada 15 dies, i és durant tot l'any vas fent eventos, després fas la carrossa, o sigui, la falla és contínua, o sigui, no pares, no estàs mai parat. O sigui, no n'hi ha un mes que digui, no parem. O sigui, venen festes a Dénia i tens que fer les paelles de Sant Roc, tens que fer ver la Mare de Déu i veure la Mare de Déu. O sigui, col·labores en el que és tot el ciclo de l'any a Dénia. Es un punto de encuentro, siempre os veo en los casales como muy unidos, ¿no? Le quería preguntar al zurdo porque también tú has nacido en esta calle. Al mateix carrer. ¿Cómo se llama la calle? Carrer Pont.
de Baix la Mar, un barrio muy especial. Y tú te hiciste fallero por el concepto de pertenecer al barrio, ¿no? Pertenèixer al barri on uno va néixer. Claro. I és impossible haver nascut al carrer en Pont, en plantant la falla Baix la Mar i ser de la falla Roques. Sentiment de barri, avui en dia ja no és tant, no? Perquè ja no es diu tant. Però en l'època que nosaltres érem xiquets i tot, hasta Dénia era un concepte de barri. Baix la Mar, centro, Roques, oeste, y cada uno pertenecía a su propio barrio. Incluso yo me atrevería a decir que los vecinos de Baix la Mar tenéis un carácter muy especial, un carácter diferente, porque a mí me resulta curioso que cuando vosotros, tu hermano y muchos de vosotros, cuando vais 2 calles más arriba, ¿no? ¿Cómo llamáis a...? Daldenia. Daldenia. Y esto, Baix la Mar. Baix la Mar. O sea, y habláis como de Denia como otra ciudad. Si fuera una altra ciutat, clar. Porque aquí tiene una historia bonita. Esto fue independiente de Denia, ¿no? Això val més que t'ho digui, Felip, tota la història de Baix la Mar. Els conceptes, tot es basa en el concepte de barri d'antes. Allò era com quan, no sé, anaves al metge, anaves d'Aldenya, anaves a comer d'Aldenya. O si anaves a un altre lloc de Denya, vaig a les Roques. No diem vaig aquí o vaig allà, sinó sempre parlaven en concepte de barri. I era una paraula molt arraigada amb nosaltres. Además, Com? Home, el col·legi. Antes, això fa molt temps, aquí a les escoles, jo sóc fill de mariner, no? I tant, però tot el que era, tots els xicos de Baix la Mar en aquelles èpoques, tenien la nostra escola pròpia, que era el Pòsit. Estudiàvem al Pòsit, era una escola de mariner. Però que no anàvem mariners de sala, sinó anàvem quasi tots els xiquets del barri, que antes eren molt humils tot, anàvem a estudiar al mateix lloc. dices que eres hijo de marinero, has sido marinero y eres marinero. Me consta, yo te he entrevistado en varias ocasiones, pero a mí se me abrieron las puertas cuando vieron que te entrevisté a ti. Eres una institución dentro del puerto y la lonja de Denia. Y hay una cosa que este barrio guarda un apego especial, es el barrio marinero, ¿no? Baix la Mar. Estaba, porque una curiosidad es que he visto alguna fotografía que el mar empezaba en la esquina. Es que cuando había, si podías bajar en bañador y tirarte al puerto, ¿no? En aquella època era el que fèiem. Baixàvem de casa, mos tiràvem al port i anàvem a l'escollera nedant. Estàvem per allí, nadàvem i tornàvem nadant a casa. Això era el dia a dia de nosaltres. Felipe me contaba que el nombre de Baix la Mar viene de la gente de la frase abreviada de baix a la mar. Es de Daldenya, com nosaltres diem, on anem Daldenya. Ells dient, anem baix a la mar. El parlat popular s'ha quedat en Baix la Mar. Baix la Mar, muy bien. I també una curiositat, nosaltres mos ve de Daldenya. Daldenya era la que estava dins del castell, perquè el que nosaltres després diem Daldenya era l'arrabal de terra. Claro, esto ya viene de la época medieval, cuando... Bueno, esta historia también me la había contado Javier Calvo, que conoce bien la historia de Denia, y es un placer siempre contar esas pequeñas anécdotas que hacen que nos situemos que estamos en una ciudad con mucha historia detrás, que desde la época de antes de los romanos, pero bueno, Malcriat, ¿lo he dicho bien? Sí, correcto. Malcriat, tú también has sido presidente. ¿Has sido presidente infantil o mayor? No, he sido los dos. Primero fui cueter. Antes de todo fui cueter en el 88-89. Luego en el 90-91 fui presidente infantil. Y 2014-2015 fui presidente. Porque hay dos figuras importantes en un casal fallero, que es el presidente y la fallera mayor. Correcto. Contar qué es esto de la fallera Lo mayor. más importante es la fallera mayor. El presidente somos anecdóticos, cada año es uno. La fallera mayor es lo más importante de ese año. ¿Qué es ser fallera mayor? Es ser Bueno, habéis sido fallera mayor, pero el seguro que os han contado máximo el sentimiento. exponente de nuestra falla. Todo lo hacemos por ella. Parla en valencià. Pues parlem valencià. Tot ho fem per ella. És el màxim exponent de la nostra falla. Es el estandarte de la falla. ¿Y cómo se elige a la fallera mayor? ¿Lo hacéis por...? En la nostra falla és potestat del president. ¿Lo propone él?
Sí, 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 sí. Ell mateix ho feia. Elige. Pero ella tiene que aceptar o no. Hombre, claro. Es un privilegio, ¿no? Ser Claro. fallero. Y luego de las cosas, porque en Fallas suceden muchos actos a lo largo de todo el año, pero durante diría la semana, pero casi el mes de Fallas, marzo es un mes que genera cambios, llega la primavera, llega, al final esto nace de una ofrenda pagana, de quemar los malos augurios en el fuego, ¿no, Felipe? És les 4 estacions, Sant Josep, Sant Joan, Sant Miquel i Nadal, que la Iglesia ho ha cristianitzat, perquè Sant Josep no era el 19 de març, era el 10 d'octubre, Sant Josep, no era el 19 de març. Y la Iglesia lo cambió para Va convertir canviar, la llegada de la primavera. Això, igual com Sant Joan, Sant Miquel, que és a setembre, i Nadal, que és quan s'allarga el dia. Ahora que estoy hablando contigo, Felipe, esta que me lo has contado antes y es bastante curioso. Denia pertenece a Alicante, pero no celebra las hogueras de San Juan y sí que celebra las fallas. Cuéntanos el motivo. Pues jo el diré. A part de que el foc mos agrada, no sols la Mediterrània, a tota Europa, a tot el món mos agrada el foc, Dénia és més antiga plantant falles que Alacant fogueres. Les fogueres antes eren la clàssica cremar de llenyes, de soques i tot això. Però havia un senyor, José María Pi, un senyor, fill d'un notari a València, i es va criar en les falles de València. I l'home va voler portar-les a Alacant. I es va dir fogueres, que al principi a Alacant també hi ha falles. I només això, que Oriola és molt més antiga que més de 4 poblacions en plantar falles. Oriola, Orihuela. O sea, que las fallas en Denia existen antes que las hogueras en Alicante. En Alicante. Con lo cual podéis estar orgullosos. Nosaltres som el 1890 i Alacant és el 1928. Y ese es el motivo, ¿no? Que parece... Yo pensaba que era porque como Denia se celebran todas las fiestas, en algún momento dado dijiste, pues fallas y hogueras, y al final... Oye, y de las cosas que suceden en fallas tenemos la corda, la despertar, las ofrendas, la mascleta, contarme cada uno de ellas, venga, y la crema, por supuesto. No, la setmana, pues, home, un dels moments que encara no ho he viscut jo, bueno, ho he viscut com a fallet, no com a president. Mal està de veure, És el dia dels premis. El dia dels premis per a nosaltres és un dia molt important. El primer dia, i es donen a més dies premis infantils i a les després premis de les falles grans. I és un dia de molta incertidumbre perquè n'hi ha molt de nivell amb les falles de Dénia, les coses competim prou bé, o sigui, no és mai una cosa de dir aquí guanya Néstor i punt, o sigui, tens que pregar molt per poder guanyar i és un dia molt, molt bonic per a tota la comissió, sobretot pels capes. Per a mi, el dia que no he defraudat mai, després dels anys, és el dia de plantar. Sí. La plantar per a mi és el millor. En l'edat, pues, no, jo festa, quan eres més jove t'agrada la festa. Pero explícame, Víctor, qué es la planta, porque La plantar és un sentiment, és que tu veus la teva falla que t'ha costat tant, voler plantar i conforme va creixent, vas dient, ostres. ¿Se realiza el día? Avui comencem a Que estamos en... Avui som a 10. Y la planta es poner de en pie una falla que es Correcto. y dejarla ya tal y como sería una escultura, un monumento para que la gente lo vea como... Empiezas desde cero, trayendo las góndolas con toda la falla a la calle donde... Bueno, en Valencia. Comencem a portar les góndoles en tota la falla, on plantem la falla, i clar, i l'artista, junt amb la col·laboració de la gent de la falla, va alçant-la hasta que, el que diu Víctor, en el moment que la veus tot acabar, es el orgullo de todo un año de sentiment. Tenemos la planta, tenemos los premios. Felipe. Pues, per lo que diu el company Víctor, a mi la planta no m'agrada perquè m'entra nerviós i perquè fugir. Quan t'agarren... També. Els oïts. La mascleta, que es algo que desde fuera de cuando llega la gente que no son valencianos piensan que estamos locos, ¿no? Sí, sí. Que la mascleta, ¿qué sucede en una mascleta? Surdo, cuéntame la mascleta. La mascleta, però és com tot, això es basen en els sentiments que té un, no?
com naixes sentint unes mascletades des que eres menut, no? I quantes clafisses, coets, els ruïdos i sobretot l'olor a pólvora. Que les despertades també ara estan perdent-se. És que avui està tot molt complicat. En els temes coets és molt, molt complicat. Disparadors, carnets de disparador... Todo. Porque la despertada sucedía por la mañana. Correcto. ¿A qué hora? La despertada normal siempre se ha hecho a las 7 de la mañana. A les 7 del matí, no a les 7 de la Bueno, a les 7 del matí, perdón. A les 7 del matí. A les 7 del matí y cada falla la feia el seu barri. Y lo que va haciendo es, va despertando a los vecinos. Correcto, Y va diciendo que hay un día de fiesta. I els veïns mos rebien en xocolata. Chocolate y churros, que ver puestos de chocolate y churros también es muy de las fallas, ¿no? No, els veïns del barri. Els veïns del barri obrien les portes de sa casa i fent xocolate, fent bunyols, coca Maria, i li ofereixen a tota la falla que anava a fer la despertada en aquest moment. I anava gent fa uns quants anys. Sí. Ara ja... No, és a veure, ara això s'ha perdut molt, molt. Però també el que diu el Surdo, el tema dels permisos es fa molt complicat. És que teniu carnet per tirar coets, els menors no pots tirar coets. Antes eixia qualsevol i tirava coets, ara ja no. Las despertar, las mascletas, Mira, la plantar y... La mascletà és l'art de fer sonar com més ruïdo millor sincronitzat. I va de menys a més. Es como una orquesta, Sí. pero con pólvora. Amb pólvora. I que el piso tremole. Otra cosa, ahora que he dicho lo de la orquesta, otra cosa que sucede en fallas es música. Las calles cobran vida con pasacalles, ¿no? Correcto. ¿Y por qué se hacen estos pasacalles y esta música que acompaña? Porque antiguamente eran bandas que ahora se ha ido... Son más charangas, pero... Para entendre la festa de les falles sense música, sense olor a pólvora, sense... Tot el complement. És que és inevitable. Es conjuga tot. O sea, que esta semana os emociona... Bueno, ara és tots els dies. Mira, avui comencem ja, avui ja preguem falla. Demà ja venen a plantar, després demà també, ja fem dinars, sopem, estem sempre en el puesto on plantem la falla, que evidentment... Després del dia 20 ja no podem parlar. No podem parlar. Claro. I anem a borramos, però ara s'arriba el moment i m'ho pica el cul. També vaig dir que van canviar d'ubicació, antigament aquí es plantava la falla, aquí davant. Aquí. Sí, aquí. I el seu any va ser el primer any que va fer el canvi. Mira, Què voleu dir? Però és que aquí Baix de Mar ha tingut 4 seus de plantar, aquí, al port, ahir i allí davant. Faré pilota? Bueno, a la placeta. No, Al Monument al Clima. Al Monument al Clima va plantar ahir. Pero el caso es que... Així baix, al pòsit. I al pòsit, allí davant. El caso es que después del confinamiento se pueden volver a celebrar las fallas. Me faltan dos cosas que creo que este año también nos ha costado mucho, pero lo habéis conseguido. No se puede entender unas fallas sin el olor y el sabor de las paellas. Y este año habéis conseguido hacer concurso de paellas. No, concurso no. Concursos no... Hacemos paellas, però... Sin concursar. Concurs no és perquè no es pot, pel tema de la pandèmia. Però hacemos paellas. Por fin es pot arribar a omplir un carrer de gent en les circumstàncies que estem, però fent festa. Muy bien. Festa, que es lo importante de esta festa. Si no os hubieran dejado, las hubiéramos hecho y las hubiéramos montado aquí, ya os lo correcte. digo. Ahí. Aquí Magazino siempre con el barrio y con los... Molt bé, molt bé. Les paelles de Baix de Ah, Mar, ben, aquí. les paelles de Baix de Mar des de fa molts anys és un referent de molta gent, tant de filades de moros com altres comissions. Yo me voy a pasar para probarlas. Sí, por supuesto. Clar que sí. Y me falta ya lo que yo creo que es el clímax de las fallas, el día de la crema, donde he visto a todos, especialmente a las falleras mayores, emocionadas y emocionados. Sí. Porque ahí se queman muchas cosas, se concluye un año, pero Imagínate. se empieza algo nuevo, ¿no? Contarme qué Com sentís, la de Fènix. contarme qué sentís cuando se quema la falla. Jo t'ho diré un any, si no vols. Imagina't un any, després de 3 anys, si tindré ganes de cremar la falla o no. Jo i la meva falla major, per suport, i els meus carros infantils, per suport. Mira, vaig a dir-te, jo l'únic que tinc és gana que la cremen.
i és la purificació de les crítiques, perquè la falla és crítica de situacions dolentes, de gent, de coses, i allí en la cremà mitològic purifiquem. Quemáis todos los males y viene Créeme todo que- lo bueno. exacto, créeme Se arranca que la... no más. Oye, una pregunta. Este año, ¿cuál es el tema de vuestra falla? ¿Qué se critica? Es... No, les crítiques van després per baix, seran crítiques més o menys a nivell local, les crítiques el que és. El tema de la falla és una cosa, la falla és de Kim Westfield, que és una marioneta, parlem de la gran, de la falla gran, i després ja per baix es posen crítiques, doncs hi haurà algo del tema del Covid, algo de millor a nivell local, de Dénia, que siga d'Ajuntament o d'alguna comissió, o d'algun faller, alguna cosa, algo amb sarcasme, un poc de sarcasme y ya está. Pues chicos, me queda solamente brindar con todos vosotros, con todos los presidentes que he podido recopilar Se hoy. brinda de pie. De pie, pues brindamos de pie, claro que sí. Y por la falla Bailamar y por que repitáis y por el sentimiento este tan fallero. Y lo que ya decía Felip, en falles no falles. No falles. En falles, Ese era el meu eslògan. En falles no en falles. falles no falles, chicos. Vinga, Un placer, salud.